Què, com esteu passant les festes de Nadal? Us heu atipat molt? De ben segur que sí, esperem que estigueu aprofitant les dates per passar una bona estona amb la família, amb amigues i amb amics. Nosaltres ho estem fent, però ara us presentem el nou capítol especial de Nadal del Bloc. Així que benvingudes i benvinguts a un capítol extra del Bloc del Consell. Atenció, notícia important. Avui, divendres 28 de desembre, us volem comunicar una notícia transcendental per tots els esports de la casa. Amb motiu dels World Roller Games, que tindran lloc a Barcelona l'estiu que ve, us volem comunicar que l'ús de patins serà obligatori en gairebé tots els esports del CEP. La seva implementació serà de manera progressiva, per això cal que consulteu el vostre entrenador. No us quedeu sense el vostre parell. L'any 2019 començarà amb importants novetats esportives dins de bona part de les entitats que integren el Consell. L'estiu vinent, com ja se sap des de fa mesos, Barcelona en general i la Mar Vella en particular seran la seu oficial dels World Roller Games, una cita universal que plega els millors patinadors del món amb més de 10 disciplines diferents. El Consell ha arribat a un acord amb el comitè organitzador d'aquesta important cita per tal de promocionar l'esdeveniment entre tots els nens, nenes i joves de la ciutat. Per aquest motiu, i de cara a la segona fase de la competició de les lligues regulars que organitza el Consell de l'Esport Escolar de Barcelona, s'ha decidit instaurar l'obligatorietat de l'ús dels patins per poder participar en qualsevol competició. Així, a partir de finals de febrer, a les competicions de futbol sala, bàsquet, vòlei, handbol, cross i curses d'orientació, serà obligatori que els i les jugadores portin posats els patins per poder participar. Conscients de la dificultat que això pot comportar, el CEP cedirà patins que els organitzadors del World Roller Games han donat al Consell per tal que es facin arribar a totes les escoles que ho demanin durant els pròxims dies. També caldrà deixar unes setmanes d'adaptació a la nova competició de futbol, bàsquet, handbol i vòlei amb patins a tots i totes els escolars, però de ben segur, en pocs dies serà ja habitual veure els patins de les nostres escoles amb centenars d'infants sobre quatre rodes. No espereu a que sigui tard, comenceu l'any patinant i ràpidament us adaptareu. Però no us en valeu molt. Ok, ho reconeixem. Nosaltres som els primers en equivocar-nos. Però lo important és assumir-ho i tirar endavant. Aquí podeu veure una recopilació de les nostres millors pífies. Però sisplau, que ningú se senti ofès. Finalitzat entre Eritrea i Etiòpia,
incerta o a carreres populars, com pot ser la Jamboin d'aquí, de Barcelona, que aquest any celebra la seva 95a edició. Compromesos... espera. Us volem desitjar... contra la desnutrició infantil a Etiòpia, al localitzadament al Tigrany. Amb la ONG ADIA per poder lluitar contra la desnutrició infantil a Etiòpia... Com era? La regió del Tigrany. Tigrany, vale. La primera he dicho Tigrany. Tigrany. Vale. Per poder lluitar contra la desnutrició infantil a Etiòpia, a la localització de Tigrany. Vols convertir-te en el nou campió de Copa CEP i jugar a les finals nacionals? 4 esports, 5 categories... Ai, no, si ho he fet així. Sí, és que... no m'agrada. És que esto es muy difícil, eh? Esto es muy difícil, tío. Això és molt difícil, tío, la p*** càmera dels huevos, tío. Les divisions del CEP són les més practicades entre els esportistes que formen part del col·lectiu del CEP. Es tracta d'un sistema esportiu estructurat per lligues regulars de divendres a dissabte i d'esports de contrincant d'octubre a juny. Totes les modalitats tenen la figura del tutor de joc, figura clau en la formació esportiva dels nens i el desenvolupament dels partits. Al final, el que genera aquest sistema de competició són hàbits i valors essencials de continu desenvolupament dels nostres esportistes. La Lliga Regular del Consell de l'Esport Escolar de Barcelona es juga amb les noves pilotes oficials CEP. Tot el grup del Consell sempre defensa la qualitat en el nostre treball. I des de la temporada passada, l'aposta és ferma amb Wala, el nou patrocinador de l'entitat. Ho podeu trobar totes aquestes esfèriques en els partits de Lliga Regular del CEP. Au! Vale, vale, aviam si aconsegueixo allargar-ho amb el que tinc. No. Ah, vale, vale. Pues, bueno... periodística de cobertura a través de la comunicació al departament... Festes, regals, dinars, sopars... Aquests dies porteu una palancada que no té nom. Us proposem un nou plan que encara no coneixeu. I el consell de la setmana és... Sí, sí, ja ho sabem. Que tu voldries ja, però se't fa molt difícil perquè ningú t'ha explicat ben bé com fer-ho. Tu voldries sortir a fer esport. I més en aquests dies d'inactivitat del Nadal. Però és que resulta que no saps com fer-ho per desempallegar-te d'allò que et manté pres i gairebé segrestat. No pateixis. Nosaltres et donem la solució a través d'aquest tutorial. Fàcil i ràpid. I no tinguis por. No fa mal? Primer de tot, intenta aixecar-te d'aquest aparell que et té xuclat. Es diu sofà. A poc a poc incorpora't i allunya't d'ell mica en mica, després una altra mica i veus? Ja és lluny. I no ha passat res. No ets la primera persona que ho aconsegueix. En principi, no és agressiu i continuarà allà d'aquí a una estona. No l'escoltis. Ja has fet el primer pas. Ara... arriba el moment més complicat. Acosta't lentament, molt lentament, a aquest aparell que és l'origen del teu problema. No el perdis de vista, aguanta-li la mirada. És molt important que ell entengui que no et fa por, que no li tens por, que no podrà amb tu. Aquest aparell es diu PlayStation. Familiarment és més conegut com la Play. Ara que ets davant, ajupta i prova de prema un botó que diu On-Off. És possible que costi de trobar, no t'ho posarà fàcil, però si perseveres, segur que el veus.
Veus? Ja el tens, oi? Doncs vinga, prem-lo. Prem-lo amb totes les teves forces. I una vegada fet, tira fort del cable que connecta el monstre amb el corrent. És la seva principal font d'alimentació i sense ella estarà definitivament perdut, irremediablement vençut. Fins i tot, per rematar la feina, pots intentar posar la màquina dins d'una capsa i guardar-la uns dies. Ni que sigui uns dies. Veus? Ja està. Respira. Descobriràs que fora hi ha tot un món per conèixer i per moure't. No necessites joies tic ni res semblant, ni tan sols connexió wifi. Vinga, valent o valenta, que hi ha molta gent que t'està esperant. Gent de carn i ossos, gent com tu, valents i valentes, que també han fet aquest pas. Qui sap, potser amb una mica de sort podeu arribar a parlar. Fes esport. Que què és? Al pròxim capítol t'ho expliquem. Aquesta ja és una altra història. I fins aquí aquest programa extra del Consell. Sobretot, important, doneu-li a like, comenteu i compartiu. Si no arribem a més de 10.000 visualitzacions, un dulce gatito morirà. Esperem que acabeu de passar unes molt bones festes. Gràcies per acompanyar-nos. I bon any!